Sí, doncs les associacions de veïns ja s'han reunit un parell de vegades amb la Secretaria d'Habitatge. L'objectiu és que assumeixin la gestió d'una bossa petita d'habitatges de lloguer social. Això en un principi. Mica en mica l'objectiu és anar engrandint, anar fent més gran aquesta bossa i fins i tot incloure-hi pisos de particulars que ara mateix estan buits i que no formen part de les bosses de lloguer social que mouen i que administren i gestionen les administracions públiques. Així ens ho han explicat en el marc d'aquesta assemblea que reuneix més de 500 col·lectius de veïns de Catalunya i en la que aprovaran el pla de treball pels pròxims mesos. Un pla de treball que té com a prioritat la lluita contra la pobresa energètica i en aquest sentit reclamen a la Generalitat la creació d'una taula per fer front a aquest tema. També reclamen mesures urgents perquè tots aquells que no puguin pagar la llum no se'ls talli el subministrament i també reclamen a les empreses energètiques més transparència. Una altra prioritat d'aquesta assemblea, sanitat, reclamen en aquest sentit un sistema sanitari gratuït, universal, públic i de qualitat i també que s'aturi les reduccions econòmiques als centres sanitaris. La pobresa energètica és una expressió global que sintetitza la situació d'una família o d'una persona, en aquest cas. Per tant, de forma transversal, estem entrant per primera vegada en una situació que s'ha d'afrontar per la dificultat que tenim. Per altra banda, les qüestions d'habitatge, lògicament, també ens continuen preocupant. Tenim cases sense gent i gent sense cases. Per tant, aquesta és una preocupació important i l'administració és bona tenedora d'habitatges buits. Ja no parlem dels bancs o les entitats financeres que continuen en el mateix sistema.